la primera capital de la Italia unificada i diuen que és la gran desconeguda d'este país. Avui, amb un gelato en la mà, vos proposem una escapada a la capital del Piemont, Torí. Al casc històric destaca la Mole Antonelliana, un dels símbols de la ciutat i de tota Itàlia que avui descobrirem amb unes universitàries que estudien la nostra llengua. Sabíeu que així es troba el segon museu egipci més gran del món després del Caire? En uns moments serem uns privilegiats perquè valencians al món accedeixen en exclusiva a la residència reial de Stupinigi, on coneixerem tot el passat del Savoia. Farem parada a l'illa de Sant Giulio, una de les zones amb més encant del Piemont, que etimològicament significa als peus de la muntanya. Benvenuti al mercat obert més gran d'Europa. És el punt amb més vida de la ciutat i una experiència per als 5 sentits. Bella Fragola, bella Roma, non dimmi bella ragazzi! Durant el segle XX, la fàbrica italiana Automobili Torino o la Fiat va revolucionar la indústria de l'automòbil amb la creació d'un motor econòmic que avui en dia encara es veu per tota la regió. Ara sí, comincia Valencians nel mondo da Torino!